Tres dies per tancar la campanya electoral de les eleccions del 12 de maig. Avui rebem a l'estudi la número 21 de la candidatura de Junts, l'exconsellera de Justícia, la sabadellenca Lourdes Ciuró. Els juntaires es presenten als comicis amb l'expresident Carles Puigdemont capitanejant la llista i explicant que tornarà a Catalunya si és investit. Lourdes Ciuró, molt bon dia, gràcies per ser avui a Ràdio Sabadell. Molt bon dia, un plaer. A què l'ha portat a formar part de nou de la candidatura del Juntaires? Això és una oferta? És vostè que es posiciona? Com funciona? Bé, no, qui fa la llista és qui té la decisió, no? En aquest cas el president. Llavors em van oferir d'anar a la llista, doncs sí, encara que hagués sigut el número que hagués sigut, perquè és un goig formar part d'aquesta llista, perquè són unes eleccions molt importants. I el fet de poder dir, doncs mira, primera, em fa il·lusió ser-hi per poder fer la campanya i defensar el projecte, i per altra, de dir, bueno, jo en perspectiva amb la perspectiva històrica del dia de demà, jo hi vaig ser, vaig formar part d'aquella fita, no? Uh-huh. Número 21, opcions de ser al Parlament? Home, jo estic optimista. Si nosaltres, tal com estan les coses ara, si en fem 21 per Barcelona, són 42 a nivell de país, perquè si ara, a veure, això és una proporció feta, ara en tenim 16, en tindríem 32, per tant, si en fem 21, és que en tindrem 42, i això és possible. Uh-huh. Per tant, compten vostès que la feina la fan molt fora de Barcelona, no? Fora de la demarcació de Barcelona. Hi ha molta feina fora de Barcelona, però és veritat que Barcelona és un punt de focal per nosaltres aquesta campanya, perquè hi ha molt camp a córrer i a més ens disputem el que és amb el PSC, doncs, un mercat de vot indecís que pensem que podem fer-hi forat. Això li volia preguntar, perquè fins ara les enquestes, que és cert que són estats de situació, per dir d'alguna manera, auguren aquesta dicotomia entre PSC i Junts, amb PSC molt pel davant de Junts, en les últimes enquestes, o força per davant de Junts. Ho veuen així també? És a dir, creuen que ara mateix la situació està amb dos noms? Sí. Perquè a més tenim enquestes internes que ens van circular l'altre dia i ens donen un empat tècnic a nivell de Junts i PSC. Per tant, està tot en mans de la ciutadania més indecisa, en aquest cas. I és possible fer un bon resultat a la nit electoral, de manera que guanyem aquestes eleccions, que de fet ens presentem per guanyar-les. Per tant, hi ha un efecte Puigdemont? Hi ha un efecte Puigdemont, sens dubte. El president Puigdemont té un lideratge indiscutible i indiscutit. Jo crec que, a més, és el que ha focalitzat la ciutadania que es necessita. Ara mateix estem mancats de lideratge. I un lideratge fort com el del president, amb un projecte de país que té el país al cap, i a més venint d'un govern doncs, molt feble i molt desnortat, crec que el país és el que precisament necessita, i han identificat clarament, crec, la ciutadania, lideratge amb Carles Puigdemont. Per tant, es veuen clarament per davant d'Esquerra? Sí, sens dubte. Jo crec que el votant doncs, ha vist clarament que pot ser una bona oferta a nivell de remuntar el país, a nivell de tornar a liderar un projecte estrictament d'obediència a Catalunya i als catalans, i una bona força davant al capdavant encarnada amb el president Puigdemont per recosir tot el país, no només el món independentista, sinó tot el país, perquè al final, al capdavall, crec que la ciutadania veu que la força que té Junts a Madrid amb un lideratge a Catalunya fort, qui guanyarà serà Catalunya, tots els catalans, votin a qui votin. I crec que això és un actiu que només té Junts, perquè no hi ha cap altra força política, si vostè rumia, que tingui la capacitat d'incidir a Madrid com té Junts ara mateix, perquè al PSC només li haig de dir, no, que farà el que no molesti a Pedro Sánchez, i han vist com ha actuat doncs, en aquest cas Esquerra Republicana amb una, doncs, molt tous a l'hora de fer reivindicacions pel país. No té una posició de força Esquerra Republicana per vostè? Jo crec que no, perquè quan Esquerra Republicana el que surt a dir, per exemple, no, a la presidència del Parlament espanyol hi ha d'haver un representant progressista. Bueno, això ja t'estàs curant, que donaràs el teu vot sí o sí a una part de l'hemicicle. O quan diuen, no, és que aquí nosaltres sempre hem defensat com a Junts que ens és igual qui mani a Madrid. Nosaltres treballem per Catalunya i qui ens dongui el que nosaltres volem per Catalunya serà aquell que tindrà el nostre suport. I això vam dir al començament de la campanya de la... Encara que sigui el PP. Això s'ha dit. És a dir, escolta, nosaltres no ens importa el qui, ens importa el què. I el que ens donguin per Catalunya, nosaltres allà donarem suport. I aquesta és la nostra força. Per això som més forts que la resta. Tornant a Catalunya, Carles Puigdemont tornarà? Tornarà, sens dubte. Sens dubte, sens dubte. Jo m'atreviria a dir que abans de finals de juny. Abans de finals de juny? Sí, l'amnistia, si tot va com ha d'anar, aquest mig mes de maig, 16-17 de maig, s'acabarà d'aprovar.
Llavors, doncs, el president serà aquí, ja va dir tant si és investit president com si és per assistir a una investidura, que esperem que sigui la seva, no? Però ell tornarà segur. Abans no. Li dic perquè circulaven rumors que apuntaven que podia fer tancaments de campanya a Catalunya. No, no, perquè a més el president s'ha encarregat molt i molt de dir que la institució de la Generalitat no es fa anar amb interessos de partit. Ell té molt clar que és el president que vol representar la institució del país, més que Carles Puigdemont és la institució que representa, i aquest president ha de tornar per una investidura, no per fer cops d'efecte, tot i que ara doncs, hem vist aquest cop d'efecte de Pedro Sánchez, no? Que hem vist com es jugava amb la institució. No és el terreny del president Puigdemont i no és el terreny d'una força política, que el que prima són les institucions del país. Torno, segueixo a Catalunya. Podrien governar amb Junts? Ai, amb Junts, evidentment. Sí. Amb el PSC? A veure, això nosaltres el que hem dit molt clar que la nostra prioritat és fer un govern amb Esquerra Republicana de Catalunya. Amb Esquerra Republicana de Catalunya, un govern independentista és el que nosaltres treballem per fer i que no donarem en cap cas suport al PSC. Però, senyora Ciuró, després del que hem vist en l'última legislatura, pot entendre que al ciutadà li costi de creure que vostès i Esquerra Republicana es poden posar d'acord per fer govern? Sens dubte. Esquerra Republicana i Junts hem governat, ens hem sabut entendre, i quan hi ha hagut un lideratge al davant, que ha sigut el, quan Junts ha tingut la presidència de la Generalitat, els governs han anat bé. Per tant, s'ha d'exercir un lideratge, un rumb, un constant diàleg amb el soci de govern, cosa que per l'experiència li puc dir que no succeïa quan nosaltres érem a govern amb Esquerra. Per tant, Esquerra ha actuat com si tingués majoria, i no és el cas. Per tant, la fractura en el govern que hi va haver va ser conseqüència del mal lideratge d'Esquerra? A veure, la fractura del govern, evidentment, qui pilota el govern, que és el qui té la presidència de la Generalitat, si no és capaç de que aquest govern doncs, pugui desenvolupar-se sense imposicions, doncs sí, clar. Però també va haver qui va dir, no?, que al final en aquell ple famós del Parlament de Catalunya s'havien apuntat unes qüestions que Pere Aragonès no coneixia, no?, i que es va trobar directament en aquell ple, que no hi havia hagut un diàleg per part de Junts, bueno, amb Esquerra. El president Aragonès va ser president amb un acord d'investidura i tot allò que es va defensar en l'acord d'investidura que el va fer a ell president no es complia. El president ja sabia què és el que demanava Junts i no ho entomava. No podia haver-hi continuïtat en aquell govern amb aquells vímets, perquè estàvem incomplint allò que el va fer president, que és el mateix que podria passar amb Pedro Sánchez. Pedro Sánchez ha anat donant resposta a tot allò que se li va anar acordant, el català al Congrés, la defensa del català a la Unió Europea, el tema de l'amnistia, i el president Puigdemont ho ha dit moltes vegades, el dia que no es compleixi el que nosaltres demanem i que el van fer president a Pedro Sánchez, aquell dia doncs, Junts no podrà seguir donant suport. I és la forma de funcionar de Junts. Tenim uns acords, els acords es compleixen. Si no es compleixen, no es pot continuar. I amb el PSC em deia que ara mateix la seva prioritat és un govern amb Esquerra, però que, sí, per exemple, Sabadell governen amb el PSC. Els acords municipals són els que són. Hi ha, al municipi hi ha acords de tot tipus, color i condició. I quan Junts, l'executiva del partit, va decidir entrar al govern, era perquè hi havia una proposta per la ciutat que la ciutat se n'ha de beneficiar. Si la ciutat no se'n beneficia de les propostes de Junts estant al govern, Junts sortirà de govern. Això està claríssim. Per tant, no hem de veure-ho com un mirall, és a dir, com una cosa que es pugui reproduir la Generalitat, el que pugui passar en municipis com Sabadell o en consells comarcals o en diputacions. En absolut, perquè el món municipal vostè sap que té unes dinàmiques de persones, unes dinàmiques de municipi, unes dinàmiques pròpies, i si anem repassant doncs, tota la geografia, no, Martorell estan governant també amb una majoria absoluta Junts, no, amb suports en aquest cas del PSC. Hi ha molta pluralitat de pactes arreu, però aquests pactes tenen un sentit, que són un benefici pels ciutadans. I Junts tenia un programa o té un programa de govern per la ciutat molt potent. Si el podem traslladar a la ciutadania i la ciutadania copsar-lo, doncs endavant. Si la ciutadania no ho pot copsar perquè no se li pot traslladar, doncs no tindrà sentit el pacte. Li pregunto pels vots d'Aliança Catalana. Se n'ha parlat molt ahir. De fet, Josep Rull deia que en cap cas, no? En cap cas hi haurà vots d'Aliança Catalana perquè Junts pugui governar? Jo crec que Aliança Catalana no ha d'entrar. Aquesta és la primera. No podem donar un vot a Aliança Catalana. Vull dir, no ha d'entrar al Parlament. Exacte, en cap cas. Vull dir, nosaltres treballem perquè el vot independentista s'aglutini entorn de Junts, perquè el país necessita aquest lideratge i una capacitat de reivindicació a Madrid potent, i això només ho dona Junts per Catalunya. Per tant, els catalans hem de concentrar el vot en aquella força política que ens pugui ser més útil com a país. I en aquest cas crec que és indiscutible que és Junts per Catalunya.
Podem anar a un escenari de repetició electoral? Ni m'ho plantejo. Espero que no. Espero que tinguem tots la capacitat de poder fer un pacte. A veure, és veritat que hi ha hagut moltes repeticions i sembla que hi estiguem acostumats, no? La primera vegada que ens va passar que repetíem semblava que fos impossible o que no pogués ser. Uh-huh. Jo crec que hem de descartar aquest fet i hem d'aconseguir que el resultat de les urnes s'implementi a la primera, perquè no podem seguir perdent temps. Deixi'm que vagi a qüestions d'actualitat. Hem fet 10 minuts de política, pactes, etc. Però ara vull anar a temes d'actualitat. Una de les informacions que hem conegut en les últimes hores és aquesta decisió del govern de fer marxa enrere les restriccions per la sequera, en una part. Anirem, diguéssim, de la fase d'emergència a la fase d'excepcionalitat. Què li sembla? La sequera és una qüestió estructural. I les mesures que s'han de prendre han de ser sostingudes en el temps. I és veritat que ara no anem de cara a l'hivern, ni de cara a la tardor, anem de cara a l'estiu, que ens podem trobar que tornem a estar en períodes de poca pluja o de gens de pluja els propers mesos. Per tant, sortir d'una situació de sequera o d'emergència per baixar un grau amb una expectativa de clima que no ens afavoreix les precipitacions de llup de pluja, penso que és arriscat. I lamentaria molt que fos amb clau electoral, per no molestar més del compte el sector del turisme, per exemple, i amb el tema de les piscines. Llavors són decisions que s'han de prendre d'una manera en previsió per no recular, perquè la ciutadania necessita certeses i els experts ens diuen que ara recular no és la millor de les decisions. Per tant, amb preocupació veig aquest aixecament d'aquestes mesures de prevenció que al cap i al fi posen el país en un atzucac si no plou. I a veure, igual ens passem un agost que diluvia, no? Però en principi res fa preveure que hagi de canviar el cicle durant aquest estiu. Uh-huh. I en aquest sentit, quines propostes té per gestionar la sequera Junts? Perquè és evident que és un dels elements que s'ha de gestionar sí o sí, no? La sequera és una qüestió cabdal i que passa bàsicament per poder regenerar l'aigua i tenir aquelles capacitats de reaprofitament d'un recurs que és escàs i que és molt preuat. Llavors, tot el que s'està fent per revertir la sequera són mesures que s'havien deixat embastades. Per exemple, el conseller Rull sempre explica que vam deixar l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, sanejada a nivell d'infraestructures perquè, per exemple, la desaladora de la Tordera es pogués haver acabat. Tot això no s'ha fet. Llavors hi ha hagut uns anys de conselleria d'acció climàtica que no ha aprofitat els recursos que teníem a l'ACA i que li vam deixar després d'haver-nos trobat unes finances devastades després de la crisi. Per tant, és una política que en tot cas s'ha de mantenir sostinguda en el temps, ha de ser una política estructural i que no pot ser una política que es prengui a cop de si plou o no plou. Llavors Catalunya s'ha de preparar per a un efecte del canvi climàtic que és una sequera estructural. I en aquest sentit, per exemple, en el debat de ciutat que tenim ara mateix i tenint en compte que vostè coneix bé la ciutat també, què s'ha de fer amb el Parc Catalunya? El llac s'ha de poder reomplir en una fase enrere? A veure, jo seria prudent. Jo crec que ara no hauríem de reomplir el que és el llac del Parc Catalunya, malgrat tots voldríem que estigués reomplert. Jo crec que aplicaria unes polítiques prudents en aquest sentit, precisament per aquesta temporalitat que estem encarant. I ens tornéssim a plantejar el debat cara a la tardor. Llavors jo crec que d'entrada principi de prudència. Anem a infraestructures, mantenen l'aposta per la Ronda Nord, l'hem sentit a parlar-ne en alguns dels actes de campanya que han fet des de la part més de Sabadell i la comarca. Per què és tan important per vostès aquesta Ronda Nord? Home, la Ronda Nord és una infraestructura que és cabdal per la ciutat, cabdal pel Vallès i cabdal per aquesta intercomunicació Sabadell-Terrassa que tant es dona entre dues ciutats veïnes, que totes dues fan més de 400.000 habitants i que esdevenen un pol d'ocupació, un pol de dinamisme econòmic vital. Si nosaltres tenim estroncada aquesta infraestructura, a ningú se li escapa que es perden oportunitats. I el Vallès necessita poder aprofitar totes aquelles oportunitats per esdevenir, per continuar sent un pol de generació d'ocupació, perquè les empreses puguin desenvolupar-se. I a nivell d'afectació al territori? A veure, s'estan acostant moltes propostes. Hi ha propostes que el que fan és relligar aquesta infraestructura molt arran de les conurbacions urbanes i que aparquen el que són les grans invasions al territori.
Llavors, jo em quedo amb aquestes últimes propostes que són d'afectació mínima, que permeten aquesta permeabilitat de les dues ciutats i la connexió amb les grans vies del país, d'obediència estrictament a interessos de Catalunya, per tant, planificada des de la Generalitat, a veure, amb els recursos, evidentment, que se'ns han de portar des de Madrid, perquè només faltaria que haguéssim de pagar-la també nosaltres, però feta amb la cura i el coneixement de Catalunya, no des de 600 quilòmetres que no saben si puja o baixa o quina afectació hi pot haver, doncs, en el medi natural. De fet, aquest és l'acord que ha aconseguit Esquerra Republicana, no?, sobre aquesta qüestió. Bueno, no ho sé, perquè si era un acord ja hagués hagut d'estar començat i hagués hagut d'estar signat, però si vostè recorda es va estroncar aquest acord amb un desencís, doncs, molt, molt important. No sé què han aconseguit ni com ho tenien pactat, però hi havia una possibilitat de desencallar-ho i es va estroncar un cop més. Llavors jo crec que la indefinició, aquesta manca de lideratge, de voler contentar els de davant de la pancarta i els de darrere de la pancarta, el que fa és aturar el país. I ha d'anar vinculat a infraestructures ferroviàries? Sempre. Hem d'aconseguir, doncs, un corredor del Mediterrani que sigui potent, una gran assignatura pendent. I això va relligat de una infraestructura de Rodalies completament obsoleta i que no dona el servei que ha de donar. Les persones no poden estar pendents o patir perquè aquell dia no podran arribar a la feina, i això passa massa sovint. Llavors, el traspàs de Rodalies és molt important, és imprescindible, però amb els recursos. El que no es poden donar és un traspàs de Rodalies, com sempre fan, sense apuntar els recursos econòmics. Per això la idea que és tan i tan important que puguem tenir una força potent a Madrid per reivindicar també això, un finançament just per Catalunya, un pacte fiscal que passi per recaptar els impostos a Catalunya. Jo no li negaré que puguem tenir certa solidaritat amb la resta de l'Estat, però aquesta solidaritat no ens pot portar, com avui, que som els tercers en aportar i els últims en rebre, perquè això empobreix, perquè això amb clau de qualsevol casa particular, doncs si gastes més del que entra, aviat, doncs això és irresistible, no es pot resistir. Li passa el mateix al país i no podem ajornar més aquest debat. I aquest debat passa per aquest pacte fiscal amb una balança equilibrada d'ingressos i despeses. Quan li parlava d'infraestructures ferroviàries em referia també a la zona concreta del Vallès, no? La nostra àrea, li dic, perquè tenim aquest estudi de factibilitat pendent de veure si realment el tren es pot fer arribar fins a Castellar del Vallès. L'aposta de Junts és aquesta? És apostar també perquè el tren pugui arribar fins a Castellar del Vallès i perquè aquesta línia de Sabadell, per dir d'alguna manera, vagi creixent i millori la connexió també dins la comarca? Tot el que sigui aquesta millora de connectivitat a nosaltres ens allibera, per exemple, la Gran Via. La Gran Via continua sent una artèria massa intensament afectada pel trànsit rodat. I totes aquestes infraestructures, des de la Ronda Nord a la perllongació dels ferrocarrils, ens afavoreixen. La perllongació dels ferrocarrils s'ha d'abordar i s'ha de fer una planificació i s'ha de poder calendaritzar en el temps. Però una planificació que sigui efectiva. I tornem-hi, sense recursos no hi ha planificació que pugui ser efectiva que valgui. Sempre ens portem al moll de l'os. Malauradament, els recursos econòmics ens manen, no? I a més, des del convenciment de que Catalunya rep menys del que aporta, és cabdal aquesta reivindicació per poder desenvolupar tots els projectes que es fan avançant. Sostenibilitat, amb connectivitat, amb mobilitat. Parlen molt d'habitatge en aquesta campanya, també. De quina manera s'ha de resoldre la problemàtica evident, d'altra banda, que hi ha a Catalunya a l'entorn de l'habitatge? Per fi l'habitatge forma part dels programes electorals. Per fi l'habitatge forma part del debat públic. Ens ha costat molt, però l'habitatge s'ha d'abordar primer despolititzant-lo, desideologitzant-lo, perquè l'habitatge és un bé necessari, sobretot per tothom, però també pels joves i per la seva emancipació, per poder fer un pas endavant i començar un projecte de vida. Què necessita l'habitatge a Catalunya? Necessita d'un pacte social per l'habitatge. Un pacte amb tots els agents, un pacte on es planifiquin les polítiques que necessita el país amb un horitzó d'aquests 8 milions que som ara, però amb una expectativa de creixement que sens dubte arribarà, on s'hi vinculin els nous models de família, on s'hi vinculin les necessitats estructurals, per exemple, de persones grans que volem que puguin envellir i puguin fer la seva bellesa al seu entorn, però amb habitatges que puguin ser accessibles per ells. Llavors, tot això s'ha de planificar, però ara que el problema de l'habitatge és present i pendent per avui, no per ahir, cal dinamitzar totes aquelles equipaments que ja tenim, aquelles finques que ja tenim, com per exemple locals de segones i terceres línies comercials que puguin esdevenir habitatge amb unes condicions de lloguer assequible, per tant, amb un preu regulat, un preu que sigui amb un topall, de manera que
les persones hi puguin accedir com a primer habitatge, ja sigui per joves, ja sigui per dones víctimes de violència de gènere, ja sigui per persones grans amb mobilitat reduïda, és a dir, per habitatges perfilats, amb perfils de persones que s'hi puguin acollir. Això seria efectiu tenir-los ja, juntament amb una exigència a Sareb de que posi a disposició tots aquests habitatges que té tancats. Si vostè passeja per Campoamor, veurà blocs sencers que hi ha molts habitatges tancats. Això no ens ho podem permetre. Això no ens ho podem permetre. Això és un habitatge ja construït i que s'ha de posar al mercat. No al mercat, a disposició dels ajuntaments perquè puguin fer habitatge assequible. Perquè no podem construir constantment. Construir és malbaratar recursos. Hem de rehabilitar, reformar per reutilitzar. I aquest és el que convindria adoptar des de les administracions públiques. Un pacte social per l'habitatge amb dotació pressupostària en els pressupostos de la Generalitat continus, perquè ara són minsos. Inclús jo defensaria una conselleria d'habitatge, estrictament per això, per poder donar resposta. I tot això, de quina manera incidiria en el mercat? Perquè al final un dels problemes que tenim és un mercat amb uns preus desorbitats que no són assumibles, no? En l'àmbit del lloguer, en l'àmbit de la compra, amb totes les conseqüències que jo té, amb el percentatge del sou que es destina a totes aquestes qüestions, no? Per tant, tenint en compte tot això, totes aquestes mesures que m'explicava, de quina manera podrien incidir directament en aquest mercat? Si l'administració pot tenir habitatge disponible, que no li parlo ni que sigui social, només li parlo d'assequible, un habitatge assequible que sigui a l'abast també de les classes mitjanes, pel gruix de la població. Un habitatge que tingui un preu assequible fixat per la Generalitat, el que fa és que si tu saps que n'hi ha com a persona que aspira a tenir un habitatge, saps que hi ha habitatge assequible i que el pots tenir per un preu assequible, tornem-hi, el del costat, que no estarà tan assequible, no hi haurà manera de llogar-lo. No hi haurà cap capacitat perquè tothom sabrà que hi haurà prou d'oferta amb habitatge ja construït per poder sortir amb un preu adequat. Però, a més, necessitem una llei de vivienda, que en aquest cas la llei de vivienda de l'Estat espanyol va en la línia contrària, que és poder recuperar la possessió quan una persona té un habitatge llogat i se li incompleix el contracte. O ja sigui perquè no li paguen les rendes de lloguer o ja sigui perquè li han ocupat. Avui en dia recuperar una possessió d'un habitatge és una tasca pràcticament titànica. Ens anem als 24 mesos de periple judicial, 24 mesos d'incompliments, 24 mesos de no pagar la quota de comunitat. La quota de comunitat, quan es deixa de pagar, afecta a tota la resta de veïns. I si aquells veïns es plantegen, per exemple, aprofitar els fons Next Generation per imposar plaques i energies renovables, home, això és car. Si ja hi ha un habitatge que no ho assumeix ni ho assumirà, és impensable, per tant, impacta a tota la comunitat de propietaris. Ergo, necessitem unes mesures legals que permetin recuperar la possessió en cas d'incompliment. També en el cas de famílies vulnerables? Home, esclar. O sigui, qui ha de garantir l'habitatge no és el propietari, és l'administració. I això ho he defensat des de sempre. No podem legitimar l'ocupació. L'ocupació és un delicte i no es pot intentar donar una solució al problema de l'habitatge emparant un delicte. Qui té la responsabilitat de garantir el dret a l'habitatge són les administracions. I fixi si li he durat de receptes. El canvi d'usos, exigir la devolució dels habitatges de la Sareb, que al cap i a la fi hem pagat entre tots. I a més, amb polítiques a través d'un pacte social, que tots tinguem un full de ruta clar, mani qui mani, de cap on va l'habitatge d'aquest país, tenint en compte la prospecció de creixement de ciutadania i de nous models de família, i no a pedaços. I el topall del preu del lloguer, com està plantejant, no ajuda en aquest sentit? Jo crec que el topall del preu del lloguer, tal com està plantejat, que per mi ha sigut d'una forma completament improvisada, perquè, per exemple, declarar inicialment 140 àrees tensionades a tot el país sense especificar quines necessitats tenen, perquè és molt diferent que l'illa de Palafrugell, que l'illa de la Costa, que Amposta, que Prades, que la Bisbal d'Empordà. Tot això són realitats molt diferents, en canvi totes tenen el mateix raser. Això és un error. Llavors hi ha realitats a cada municipi que s'han de poder confiar més en la municipalitat, en els ajuntaments, i s'està legislant d'esquena als ajuntaments, com s'està fent amb l'habitatge de temporada. Cada municipi té la seva realitat i no es pot legislar tot des de Barcelona. Per tant, escolta activa, pacte social per l'habitatge i respectar totes les especificitats. Llavors, per això li deia, el topall del lloguer no està funcionant, perquè si el que fas és un topall de lloguer i a més no pots recuperar l'habitatge quan hi ha un incompliment, això es fa un efecte dissuasori en el propietari, que és aquell que ha de pagar
les despeses de manteniment, les contribucions, els IBIs, les quotes de comunitat, etc. No és la via. Ara, sí que podria ser una via, sempre i quan hi hagués aparellada l'esforç que fa l'administració. Ara veiem quin és l'esforç que ha de fer el propietat, la propietat, però quin és l'esforç que fa l'administració? No he sentit cap mesura que impacti en l'administració pública a l'hora de posar habitatge assequible, però és molt més fàcil, demagògic i efectiu carregar-ho en aquell que té un habitatge. A mi em sembla una responsabilitat. Ens queda un minutet d'entrevista i no la vull deixar marxar sense preguntar-li si amb tota aquesta campanya electoral, sent a la llista de Junts per aquestes eleccions, a vostè li agradaria tornar al govern en cas que Junts pugui doncs, governar Catalunya de nou? Home, jo crec que una persona que fa política poder ser ministre del país és un gran honor. Vull dir, jo li enganyaria si digués que no m'agradaria tornar al govern, és clar que sí. I a més, com a conseller de Justícia, crec que vam fer molt bona feina també per Sabadell. Llavors hi ha projecte, hi ha coses no, que es poden fer des de la gestió pública. Ara bé, som part d'un projecte i aquest projecte ha de tenir les persones que es consideri que a cada moment poden servir millor. Llavors, en tot cas, sempre al costat d'aquells que ostentaran la responsabilitat de governar el nostre país, que espero que sigui junts amb uns consellers i conselleres que siguin els millors per poder seguir fent progressar el país. Però té la sensació que li va quedar una mica el cuquet, que no va poder acabar de desplegar tot el que vostè volia? Sí, del tot, perquè va ser 500 dies, com la cançó del Sabina, i van ser curts, i la mostra estarà que s'han continuat desenvolupant projectes que van quedar, doncs, embastats, però contenta de que s'haguessin continuat. Lourdes Ciuró, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui a Ràdio Sabadell, que tingui molt bon dia i uns bons dies de campanya aquests que queden. Moltes gràcies, que vagi un molt plaer. Adéu, bon dia.